Bon Nadal, ensenya'm el pera. Na, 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 na. I ara et mato ja. Bicho. Pero mata'l. Bueno. Espera, baixarem una mica el volum. Hòstia, quins records, nen. Nuclear Winter. Bé, us explico això. Benvinguts al meu petit especial de Nadal. Què és això? Que això no és. Com va això? Ni idea. Aquí. Molt bé. Play on 10, options. Hòstia, veig una mica així fluixot, Bé, això, atenció, noies, gent, és el Duke Nukem. Aquest joc, quan el van parir, molts de vosaltres ni tan sols havíeu nascut. A més, penso que no el veureu amb gaire qualitat, perquè jo veig molt petit i hauré d'augmentar bastant la pantalla, però bé, tant de bo això funcioni, perquè és un bonic especial de Nadal. Aquest joc va sortir cap a un Nadal de l'any 95, jo tenia, jo què sé, 13 anys o alguna cosa així, el típic niño rata, però d'aquest joc que evidentment no tenia multijugador de cap manera, era un shooter, no diria dels primers shooters, però sí dels primers shooters en utilitzar l'humor i l'acció d'una manera bastant espectacular a través d'una invasió extraterrestre. I això és com una espècie com de mod o de DLC que va sortir anys més tard sobre el Nadal, i no l'he jugat en ma vida, i els vull portar ara a vosaltres, ja que estem a Nadal i que és temps de joia i de tranquil·litat i de pau, doncs jo treuré la pau, deixaré la joia i ens ho passarem de puta mare. A veure, com va això? New game, sí, no? LMD o Nuclear Winter? Aquest és l'episodi, diguéssim. Let's rock. Bé, let's rock. Déjà vu, hòstia. A veure, com va això? Amb això disparo, vale. No hi ha ni so, ni puc recarregar, fixeu-vos. Health, 100, ammo, 47 bales. Molt bé. Sí, no sé ni com va això, me faré mal, No sé ni com posar-me, perquè... Hòstia, mira que és difícil, Amb això salto? Hòstia. Vale, pues no sé com ho faré, francament, Serà un petit mal de cap, a veure. Bueno, pues fliparem una mica per... Hòstia, munició per... Vale, i això com s'obre? Clar, això d'alguna manera s'ha d'obrir. Ara... Hòstia! Què? Hòstia, que quasi me rebente aquest bitxo. Hòstia, mira, és un club de striptease, nens. Navidad, merda, me cago a sobre. Bueno. N'hi havia més, Hòstia. El joc no té so, o sigui, no sé, l'estic utilitzant a través de la plataforma Mac, a través del DOSBox, que és un emulador antic. Aquí veieu les càmeres? Ojo, Això és el Nadal. Això és el Nadal. Hòstia, això està ple de penya, tio. Mira, aquí era això. El 25 de desembre, fum. El 25 de desembre, fum. He matat a una puteta i ha aparegut un bitxo. I jo me cago la puta, perquè el bitxo és asquerós. I l'he matat. Uf. Mare de Déu. Hòstia, mira quin arbre de Nadal més de puta mare que s'han parit aquí. Epa. Que m'he perdut una mica bastant, no? O he d'anar per aquí? A veure. Ah, sí, per aquí. Per aquí trobaré més gent. Mira-te'l. Me rebente. Necesito vida, pero vamos, pero ya. ¡Qué cabrón! ¿Qué tenemos aquí? Hòstia, el bareto, tu. I hay d'anar, que hay d'anar, hòsties. Però què és això, tio? Una tia. Què? Una puta, li estem donant quartos i aquí no fa res, tio. Asquerosos. Bueno, i aquí que no hi haurà vida o què? Ah, aquí puc pujar, molt bé. Què tenim? Una pistola, vida... Bueno, vale, està bé. Hòstia. I això? Vaya bug, no? Quin bug més guapo, tu. La merda. A més, que la tecla de sal és la A, que jo no sé com l'han pogut posar, però bé. Hòstia! De cara! Un tocino! Hola, m'ha rebentat, però quina barbaritat, el tocino aquest.
Bueno, targeta de crèdit. Molt bé. I ara què? Què hi ha aquí fora? Hòstia! Nadal! I no el Rafa, precisament. Hòstia, hòstia, què? Hòstia, això ja veuràs, petarà. Pum! Petardo. M'estan reventant i no sé qui. Què és? El bicho! El ninot de neu aquest m'ha matat? Venga, home, va. Me mate un ninot de neu. A prendre pel cul el Nadal, home.